Homenatge a Teresa. Com un record d'infantesa, sempre recordaré a la Teresa ballant el vals. Potser fou l'últim fet amb algú que estimés abans que un bombardés la tornés boja. Tots els xiquets la seguien i en un solar apartat ens instruïen al seu voltant. Mig descabellonada ens mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ella ens va dir d'on veníem i que els reis de l'Orient no existien, ni lloms ni esperits. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense pecat. Ens ensenya a ballar, a cantar i estimar, d'això ella era la que més sabia. Amb una floreta al seu cap i un mocador negre al coll i faldes llargues i un cigarret. Va ser la riota dels grans i la mestra més volguda dels infants. Ara de gran comprenc tot el que per tu sent i et llença un homenatge als quatre vents. Com un record d'infantesa sempre et recordaré a tu, Teresa, ballant el vals. En directe a la xarxa de televisions locals des de l'Auditori de Girona estem oferint aquest concert especial homenatge a Ovidi Montllor i a Joan Pau Giner. Ara hem escoltat un homenatge a Teresa on ha acompanyat a Dider Rocher el pianista Pascal Comelade.